No, encara no les he penjat, l'únic que bueno, és una altra via per poder seguir vinculat al futbol. Llavors intentaré continuar lligat com a futbolista, l'únic que bueno, saber les nocions i poder estar vinculat com a entrenador sempre va bé, perquè al final el futbol és el que més m'agrada, és el que entenc i lògicament m'agradaria continuar ja sigui com a jugador com a entrenador. Tant a l'Espanyol quan vaig començar com el pas del Barça, al final els coneguts Luis Enrique, Guardiola, són entrenadors que pots aprendre molt. Quan vaig estar al Red Bull amb Roger Smith també em va saber treure el millor de mi i al final també aprenc molt. Tampoc és algo que vulgui ser com un entrenador específic, sí que és veritat que vull intentar, si em dedico a això, doncs treure el millor de cadascú. És complicat perquè també crec que els entrenadors sí que tu pots ser un tipus d'entrenador, però també tens que tenir un bon equip, tens que saber adaptar als equips i als jugadors que tinguis. Per mi és un orgull poder tenir tots aquests trofeus a casa perquè sí que és veritat que ho vaig aconseguir quan estava al Red Bull, però Catalunya té grandíssims davanters i bueno, poder estar per davant en la quantia dels gols, poder tenir aquest record a casa, em fa recordar que les temporades van ser molt bones. Al final és quasi un somni, perquè poder jugar amb una selecció absoluta i contra una selecció contra Argentina, doncs per mi va ser el moment clau bueno, quan jo era jove, veus quan la selecció està jugant i ho veus per la tele i poder tenir aquest moment per mi és inoblidable.